silenci, sisplau, per Viviana Vallvé. Espera, espera, que ara es calmi l'aplaudiment, que ve de careta. Sisplau, un fort, veritable, i que ressoni l'aplaudiment aquí, al costat de la Torre Agbar, al The Hub, a Barcelona, per Viviana Vallvé. Gràcies, Valentí. Home. Perdó. Després d'aquesta entrada, només em queda una opció, que és demanar un aplaudiment igual de fort i que ressoni exactament igual per Valentí. Que jo diré una cosa, també. Hem començat el programa. Aplaudiment de careta, aplaudiment per la Viviana, aplaudiment pel tio de la gorra. Ja ho podem deixar aquí, això, no? Hòstia, no, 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 ja no, no. M'ha escalfat públic, no, no, no. Jo m'he fotut la cerveseta... Tenim un programa, a part, que val molt la pena de fer fins al final. Abans de començar, per això m'agradaria que veiéssiu com, encara que no sigui evident a primera vista, el Valentí i jo cada vegada ens assemblem més. Avui, ah, sí? Avui pràcticament anem vestits iguals, amb shorts i depilats, els dos. No, perquè, no, a mi ja em surten Valentí, pèls, eh? Ja molt poc, si en tens menys tu que jo. A les cames, sí. A veure... Va, tira. Viviana, anem a veure qui ens ha vingut a bueno, veure. Va, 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 que anirem amb problemes. Va. Això és perquè, mira, just els de la Cascarra em van fotre un body painting d'aquests de Spiderman, sí. I ja el va veure al programa, sí. I em van dir, pèls fora, dic. Vinga, pèls fora. Hombre, Tous, què passa? Com estem? Tous, què tal? Ai, però micro, micro, tenim un micro demà per aquí, per ells o no? Pillo, micro. Ah, vale, ràpid, ràpid. Ara, moment de crisi. Ah, aquí. Bé, bé, ja us anem... Programa 1, realització 0. Tous, ¿qué pasa? ¿Cómo andamos, señora? ¿Qué tal va? ¿Qué portemos hoy? Pues nada, hoy vamos a traer aquí unos cuantos retos muy extremos. Más extremos, vamos, que una pelea de gallos con la gripe aviar, vamos. Más extremos que estos pantalones, ¿eh? No tanto, yo creo. No, no tan, no tan. Niño. ¿O qué pasa? Hostia, cada dia et veig més guapo i més... Hostia, doncs això, amb un tipín, perquè ja et vas dir que et posaves a un règim extrem i màxim. Mira, mira. Espera, és que poso el micro a veure si parlen. No, no, solo se mueven. Només es mouen. Que estàs amb un plan d'alguna cosa o...? Proyecto hombre o...? No, es que me ha dejado la novia y entonces no. Adelgaza. De veritat? No, però era para ver si pillo cacho hoy. Escolta, jo ara que us tinc aquí els dos, m'agradaria poseu els braços, sisplau, un al costat de l'altre, que veurem aquí dos tons de pell diferents, sisplau. Ah, a veure, a veure, a veure. Valentí se'l posa, niño. Niño, espera, espera, la llum, la llum. Ensenya-ho, això. Gucino y Conguito. Cáncer de piel, cáncer de piel. Esto es lo sano. Iniesta, Iniesta. Sí, però tu ets una mica gociluda, ja. I tu eres una caca de l'are, jo què sé. Vinga, va, fora aplaudiment pel Tous, fora aplaudiment pel niño. Miguelote, a veure... És important que tot aquest públic que tenim aquí avui hi hagi zapatilla, amb el tema de la música. A veure com sona això. Només sona així, no pot sonar una mica més? Sí, una mica. Volem més música o no? A veure... Estaré esperant. A veure... Ara! Home! Millor, millor. Molt millor. T'estaré controlant tot el programa. Si la música no hi ha zapatilla, malament, eh? Cachete. Vinga, va. Vaig cap allà. A veure, deixa'm tirar, deixa'm tirar. Mira, Viviana, jo et deixo el micro demà per aquí. Gràcies. Aquí tens Peyu i companyia, però abans, ràpidament, corro cap allà, que us anunciaré, com sempre, una mica, els ingredients que tenim pel programa d'avui. Avui, ara ve la cosa aquesta que us heu de recordar. Jo dic un nom dels col·laboradors i vosaltres dieu... Ué, ha quedat clar, fem una prova. Duquesa de Alba. Ué. No ha vingut avui, no patiu, no patiu. Avui... Quion, és que tenim un tio del programa que ve cada setmana i que riu molt. És argentí, no entén una merda del que diem, però ell ho riu tot. Bé, molt bé. Quion, tu el programa te'l fas tu. Avui, els ingredients del programa amb l'Eulogio. No, no, aplaudir no, aplaudir no. Ara és, ué, tornarem a començar, eh? Rebobinem una miqueta, us heu distret amb l'argentí. Avui, ingredients del programa amb l'Eulogio. Niño de la hipoteca. Ué! 12 monos. Ué! Love of Lesbian. Ué! I Tous. Ué! Bé, molt bé, molt bé. Després, amb Casa Tarradella, soparem una mica tots, que ja sé que heu vingut amb ganes de pizza aquí, la pizzeria, per sopar una miqueta, però abans hem de fer l'aperitiu, que tenim a la Viviana amb el Peyu. Viviana, tot teu. Valentí, estic aquí amb el Peyu o amb un extraterrestre, perquè representa una obra que es diu Planeta i Neptú, i en el que representa que tu expliques visions des del punt de vista d'un extraterrestre. Més o menys. És una mica complicat, el tema. Representa que a mi em troben que sóc extraterrestre amb uns anàlisis rutinaris. Sí. I llavors, a partir d'aquí, doncs, explico que jo treballo a la Caixa, aquí a la Terra, però faig la va i ve, visc el planeta i Neptú. Vas i tornes, etc. Vaig i torno. A veure, perquè això t'arribi a dins del cap, és que tu tens bastant d'extraterrestre. No, però jo visc a Muntanyola. Sí. Que això està quasi a planeta i Neptú, aproximadament. Sí. I una mica l'espectacle està basat en això, en el trajecte que faig jo cada matí, que vaig amb cotxe
fins a la parada de bus a Vic. Sí. A Vic agafo els segalers fins a Barcelona. Això ho Barcelona... fas cada dia, eh? Cada dia, a les 5 del matí. I a les 5 del matí? Bueno, per començar a les 7, el Fricandó Matiner, RAC 105. Treballes massa i massa d'hora. Massa d'hora. Massa no, eh? Massa no. Massa no, val. Massa d'hora. I això, bueno, és una mica una explicació de com som els humans des d'un punt de vista humà i també doncs, des del punt de vista extraterrestre, poder-nos analitzar una mica des de fora. Com som els humans? Com així, som? Curtet, eh? Per ell, molt complicats. Som molt complicats. I en què ens compliquem? Ens compliquem la vida amb coses com això de les targetes client que et volen donar a tot arreu i aquestes coses que no, ell no entén. No però en què trobes dificultats, tu, per exemple? En, quan vas al lavabo i trobes un barret i un paraigues i no saps a quina porta has d'entrar, en aquest tipus de però coses. Però un barret i un paraigues tu no et saps guiar, eh? Em costa, perquè he vist dones que van amb barret, dones que van amb paraigues, dones amb barret i paraigues, i em costa a vegades. Ara l'últim... L'últim és que puguis entrar allà on sigui. Ah, és a dir, ara ja et posen un noi i una noia, un noi i una noia. Ah, tu diries, no els he vist, no els he vist. Aquests són els últims. L'extraterrestre hi hauria de passar per aquí, també. Ja hi aniré. Perquè és un repte, també. Bueno, ara és, o sigui, no has de pensar, perquè pots entrar on vulguis, ara et pot entrar qui sigui. També és veritat. Abans i després. I els homes, amb això d'anar al lavabo, sou un pèl menys polits. Això, l'extraterrestre, no sé si ho ha notat. No pensis, eh? Home, sí. Jo, no és el meu cas, no. Jo sóc molt polit. Amb altres coses, sóc molt guarro tot arreu. Mira, jo et diré però una cosa. Però al lavabo sóc molt polit. No, jo et diré una cosa. Digue'm, Viviana. Com que les dones tardem més en el lavabo, jo moltes vegades vaig al lavabo dels homes. Perquè no hi ha cua. Sobretot a les discoteques. És a dir, veus la cua de lavabo per entrar molt a les dones... Molt bon puesto, eh? Sí, no, sí. Sí, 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 sí. Molt agradable d'anar-hi sempre. No pots prendre la referència de la higiene dels homes analitzant els lavabos de les discoteques. Jo crec que sí. Sí? Jo crec que sí, perquè els de les dones, comparativament, està net. Molt més net. Potser és una cosa que crec que l'extraterrestre hauria d'analitzar. És que jo no entro de les dones, per respecte. Tu anaves a passar... No se m'has... Fes la prova. Ho provaré. Fes la prova. Fes la prova. Val. Què és? Hem explicat el més complicat dels homes. Què és el més senzill? Dels homes? De la raça humana. A veure, per exemple... No, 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 canvi la pregunta. Ai! Valentí Sant Juan ha entrat aquí en joc. A veure, què diries que té Valentí Sant Juan, al marge de la gorra, d'anar de pilates sense mitjons, d'extraterrestre? D'extraterrestre? Sí. No et passis, Peyu, que jo també presento com ella, vull dir, ojo. Home, està aquí. Això és tot molt plegat. Tot això és bastant... Sí, sí. Teniu molta gent, per cert. M'heu de dir com ho feu, perquè jo teatre no tinc tant. Els paguem. Els pagueu. Clar, tu el teatre pagues, la gent paga per venir... I aquí els pagueu vosaltres. Sí, també et dic una cosa, aquí hi ha beguda, hi ha pizza, hi ha palomites... Sí, el gratis sempre tira. Això ajuda, això acompanya. I un programàs, eh? Ah, això sí. I convidats com tu, també. No sé què té d'extraterrestre, Valentí. Per mi? Sí. Tot, perquè jo no em depilaria mai les cames, per exemple. Val. Aquest color ja es veu que... Però que això és per una cosa d'un body painting, home. Vale, vale. Aquest color ja es veu que jo... Bueno, d'aquest el tinc perquè vaig anar a un restaurant a Salou i em tocava el sol d'aquest costat, però mira l'altre que ja no hi és. No, fins aquí, no? Fins aquí, exacte. Paleta, eh? Molt bé. I... A Iron Man tampoc em fas gaires, tu, això, eh? Això del Moreno és d'entrenar aquests dies. Vaig a córrer, vaig a córrer. Vas a córrer? Demà tinc entreno de rugby. És el segon dia que vaig a rugby. Vas a córrer vols dir que fa dos dies que fas rugby? No, ostres. Fa tres mesos que vaig a córrer. I demà és el segon entreno de rugby. Quanta estona corres? 45 minuts. Oh, Déu-n'hi-do. Sí, amb els meus gossos per allà a Muntanyola. Sí. I anem a córrer. A quina hora? A les 3 del matí? A les 7 de la tarda o així. Saps quan marxes, no saps quan tornes, perquè a vegades algun gos marxa i has de desviar... Escolta, un moment, Pere, extraterrestres. Digue'm. Aquí en tenim un altre. És veritat. Convidat del convidat. Sí. Hola. Què tal? Doncs bé. Agafa. Bé. Com et dius tu? Jo, Jordi. Extraterrestre o no? Encara no. Encara no, eh? Sí, no sé si m'ho detectaran dintre de poc. M'ha comentat que estudiava domòtica i coses d'aquestes, que això per mi és bastant... Sí, bueno, una mica. Estic en grau superior i... Més futur que humanitats té, però... Domòtica, explica'ns una miqueta. Aquí que estem justament a la casa Gas Natural fent, no sé, tot això té alguna cosa a veure amb les cases i amb intel·ligent. Saps que les coses funcionin soles, no? Sí, clar, sí, és això. Sí, és dir, rentaplats i que funcioni. Exacte, que funcioni tot sol. Sí. Imagina't. Bueno, escolta, tu tenies una pregunta per fer-li a en Peyu, no? Sí, jo vull dir que no sé si molta gent ho sap, però en Peyu també treballa a l'APM i la meva pregunta és quina secció té allà. A l'APM. A l'APM, doncs, una secció que es diu Ole tu, sí. Que es tracta de descobrir... Una mica ens ha ajudat tota aquesta època d'auge econòmic que hem tingut i nosaltres ens dediquem a descobrir coses que s'han fet, tipus ponts que no porten enlloc, rotondes on no hi havia trencants, coses d'aquest tipus. Vas pels pobles? Vaig pels pobles. El mobiliari urbà, diguem. Vas, sí, el mobiliari urbà. Què et sembla el nostre mobiliari urbà? Perquè Déu-n'hi-do, també ens l'hem treballat bastant. Sí, sí. Hi ha moltes coses. No, que moltes sí. I què et sembla? Ah, què vols dir? Que no porten enlloc, tampoc? Què vol dir? No. Aquesta mirada. Són de punts forts, jo, eh? I la Viviana també. No, està molt bé, està molt bé. Jo no ho posaria a casa, però és preciós.
No ho, no ho posaries a casa, perdona, però és preciós. Perdona, què vols dir que no ho posaries a casa? Mira aquests sofàs que tu creus que aquí. Si jo poso això a casa, la meva mare no, no ho acceptaria. Quedaries pareïda, eh? No, això sí, això, veus, aquesta m'entra a casa. Ah, una taula sí. Sí, allò també, la tele aquesta. Aquesta petita urna sí. Que tenim. Però aquell sofà també, que és un cotxe, sí. Allò ja no li ficaria. Ja et queda... No perquè sigui, però és que tinc més aviat rústic. I no, ah, no et lliga, això... no et quadra, no et quadra per estil. Exacte. Ah, és una cosa d'estil. Sí, no és que no m'agradi, és una cosa d'estil. A Muntanyola no us hi entra, eh? No, no, no. No. Bueno, entren mira, poques coses a Muntanyola. Deixa'm recordar un parell de coses. Molt fàcil. Si voleu ser el convidat del convidat cada setmana, facebook.com/etiquetats i seureu aquí, a la casa gasotoral Fenosa, al costat d'en Peyu. Cada de la setmana revista. No, jo. Cada... Ah, no vens cada setmana, tu? Ah, no se m'havia dit. Si voleu, molt. Escolta. I ens pagues una mica i... Passa que és el que et dic, eh? Porto des de la 5. Home, és que això és la... M'agafa tard, m'agafa tard. M'agafa tard. Sí, per venir sempre m'agafa una mica. Passa res, doncs una setmana vindrà en Peyu i una altra setmana vindrà algú altre, eh? Està més interessant, també. No, mare de Déu, això no, perquè ara els que no ho conegueu ho descobrireu, eh? Facebook.com/etiquetats, hi ha una enquesta per l'entrevistat d'aquella setmana, vosaltres contesteu a l'enquesta i podreu ser, doncs això, el convidat del convidat. Dit això, home, Peyu, fa estona que parlem d'extraterrestres, sí. I potser hauries d'anar a fer una mica l'extraterrestre. Correcte. Voleu que us posi una mica en context? De vinga, va, sí, va, som-hi. Parlarem una mica de les fotos, que és una cosa que l'intriga bastant a l'extraterrestre aquest. Tipo que la gent, bueno, la gent sempre sembla que estem més contents a les fotos que a la vida real i això. Diu que ell, la vegada que s'ho va passar més bé la seva vida, va ser amb una foto. Acabó. Mai més com aquell dia. És veritat, eh? És veritat, sí. La vida és allò que passa mentre fem fotos i fem veure que ens ho passem bé. Clar, tothom riu, tothom està content. Exacte. Que ha fet molt de mal. Tens Instagram, tu, o no? No, no, no. Espera, espera. Aquí tenim una colla d'instagramers avui que t'agafaran després per banda i et diran com va això. Com va? Instagram, fotre-li el hashtag, posar després un filtre maco i tot això. Fotre-li un perfil a l'extraterrestre. De l'Instagram? Sí, si estan feliç. Però que és molta feina, tot plegat. Oh, tot molta feina. Si t'arribes a la 5 del dematí, tens molt temps per fer coses. A l'Instagram. No, escolta. No, sí que faig lo del Twitter, sí que ho faig. Lo del Twitter? Lo del Twitter, sí. Tu, escolta, lo del Twitter, ves tirant cap a lo del monòleg, que si no lo del programa arribarem lo tard. Vale, vale, vale. Vinga, va, fora aplaudiment pel Peyu. Ojo, ojo, que estarem aquí primera fila controlant que l'extraterrestre se'ns porti bé, eh? Mira, les fotos enganyen, eh? I la gent que et conviden a sopar, encara més. Diuen que conviden a sopar i l'únic que volen és ensenyar-te les fotos del seu viatge. I et tanquen allà dins i no et deixen sortir fins que has vist totes les putes fotos del viatge. Saben què m'agrada a mi? Les meves de fotos. Perquè a mi no em veig mai. Saps? Els de l'altra gent no, l'altra gent m'importa una merda, l'altra gent els veig cada dia, no. Ai, per què no veniu a sopar? Escolta, que farem un sopar, que ens ho passarem tet, escolta, farem un hi-hi, un ha-ha-xis al voltant de la taula, escolta. És que em pixen més de pensar-hi, eh? Que... Bé, ja ens trucarem, eh? Ja ens trucarem, que vaig una mica atabalat últimament, tinc una mica de feina, eh? Fem una cosa, ara que hi som tots, va, treu l'agenda, tonto. Sí, home, sí, busquem un divendres, un dissabte, eh? Mitat macarda, perquè no foto res tot el dia, eh? Un dia que ens vagi ben a tots, escolta, eh? Bé, ja ens trucarem, ja ens trucarem. Mira, fem una cosa, fem-ho avui. Sí, home, sí, va, aquestes coses quan més improvisades és quan surten més bé, eh? Tonto, sí, home, va, entreu, va, quedeu-vos a sopar, sí. Va, si m'ho tenia tot a punt, és casualitat. Vinga, va, entreu, va, sí. Va, passeu, entreu, endavant. No, no, que ens ensenyaran les fotos. Sí, home, sí, passeu, endavant, entreu. Entreu, passeu, endavant, seieu, seieu. Allà dins i no deixen sortir fins que no has vist totes les fotos del viatge, eh? I has de sopar ràpid, perquè l'important és veure les fotos. Bueno, he fet una amanideta, veig que ja esteu de l'amanida, escaltarem pel segon plat. Ai, mira, he fet un entrecot. El veus l'entrecot? Doncs mira, ja l'has vist prou fora, què? Eh? Postres, blai, postres. Ai, postres, al final també engreixen, estem totes amb aquest pompis. Escolta, que ens hem d'apuntar a l'aeròbic, eh? Va, escolta, va. Cafès, voleu cafès? Cafè... Ai, cafès també amb la cafeïna, escolta, no dormirem, va. Seieu, seieu, cobrem una mica les fotos. Collons, on està l'entrecot? No havia acabat de sopar, jo encara volia sucar una mica de pa, aquí amb aquest suc. Seieu, seieu, que collons un cafè amb tallat. Seieu, seieu, cobrem les fotos d'Egipte. Ai, mira, escolta'm, això és l'autocar que anàvem cap a l'aeroport de Barcelona. Que bueno, aquí ens va passar una anècdota més bona, eh, Jordi? Ah, sí, una anècdota més bona. Se'ns va punxar la roda al mig de la ronda de dalt, escolta. Hosti, quina mala pata, nena, Déu-n'hi-do, tela, eh? La passo aquesta, ja l'heu vist aquesta? Sí, home, sí, passa-la, com si vols anar l'última directament, va.
Escolta, això se baixa l'autocar que estan canviant la roda. Ai, te passa les tu, Jordi, que si no, no puc mirar bé jo. Escolta, veus aquell noi de la gorra vermella? Eh? El veus el noi de la gorra vermella? Va, aquí no es veu gaire bé. Tira-ne enrere, Jordi, tira-ne enrere. Aquí sí que es veu més bé, escolta'm. Doncs aquell noi de la gorra vermella va canviar la roda de l'autocar ell tot sol, que es veu que era mecànic, escolta, eh, Jordi? Sí, bueno, es veu que era mecànic. Va canviar la roda ell tot sol. Aquí, això... Això sí que és a l'aeroport de Barcelona, que estàvem embarcant les maletes. Collons, nen, hòstia, accelera una mica el pas, si no arribem a Egipte, aquest pas, per favor. Que, aquí ens va passar una anècdota també més bona, eh, Jordi? Ah, sí, sí, una anècdota més bona. Explica-la, explica-la. Ah, sí, sí, és que estàvem embarcant les maletes. Ah, sí, calla, calla, ja me'n recordo, ja ho explico jo, escolta. I estàvem embarcant les maletes i ara, ara resulta que no deixen pujar líquids a l'avió. Bueno, ara, ara, cada 10 anys que no deixen pujar líquids a l'avió, també ja podríem anar sabent, eh, maca? Bé, com que no deixen pujar líquids, el Jordi portava una ampolla de colònia bromel a la maleta, li van requisar, li van fer deixar baix, eh? Hosti, quina mala pata, nena, Déu-n'hi-do, eh, tela, eh? Això sí que ja és Egipte, eh? Sí, això és el taxi que anàvem cap a l'hotel, que bueno, aquí passa una cosa que fa molta gràcia, també, és que això és molt bo, agafa't, eh? Els taxis. Egipte? Els taxis. Egipte? Els taxis. Egipte? No tenen taxímetre. Sí, sí, Cardo, un riure, nena, m'estic partint el cul per dintre, eh? Va tenir unes entrades a PortAventura, les anul·lo i em quedo aquí, perquè m'estic passant teta, escolta. I com que no tenen taxi, m'has de negociar el preu abans de pujar. O sigui, primer pagues i llavors puges, escolta. Hòstia, sort que m'ho has explicat tu també, perquè no ho explica mai ningú. De veritat, nena, ets un por de ciència, escolta. Ah, això era preciós, preciós, Jordi! Ah, sí, sí, això, sí, sí, escolta. Això és la piràmide de Nefertiti. Sí, jo sí que començo a estar una mica Nefertiti ja tot plegat, va. Això és la mateixa piràmide, però vista des d'un altre cantó, eh, Jordi? Sí, va, des d'un altre cantó. Això és la mateixa piràmide, però encara des d'un altre cantó, que hi havia un senyor allà, eh? Ah, sí, sí, va, des d'un altre cantó, que hi havia un senyor, sí. Això és la mateixa piràmide, però això són quatre cantons, eh? Les piràmides són quatre cantons, és que, eh, Jordi? Sí, va, són quatre cantons. Són quatre cantons, però l'última la vaig repetir que em va sortir malament, aquesta. No, passa, passa. Ai, escolta, això... Bueno, això, al tanto, això és molt bo. Això és una mica més sèrio, eh? Que, bueno, això és un barri més pobre d'allà al Caire. Que, veus tota aquesta canelleta d'aquí? De seguida que ens veien era foto, foto, una gràcia, escolta. Has de pensar que si hagués pogut me'ls haguessin portat tots a casa perquè era una anemonada, tu, escolta, eh? Els vaig donar tres o quatre bolis que portava al bolsí i els hi va fer una il·lusió. Hòstia, ets molt bona persona, nena, eh, tela, eh? Tens un cor que no hi cabria dins el teatre aquest, eh? Hòstia, de veritat que... O sigui, tu els agafaries d'allà, els portaries cap aquí i llavors quan ets aquí veus un moro pel carrer i canvies de cera. És ben raro això teu, també, escolta'm, eh? I a l'hora de votar votem a l'Anglada. O sigui, els agafaries d'allà, els portaries cap aquí i quan els tinguessis aquí els tornaries a quedar fora. És ben raro això que expliques, escolta. Ara ets molt bona persona, molt, molt. Ah, escolta'm aquest, quin personatge, escolta. Ens va fer riure aquest, eh, Jordi? Ah, sí, sí, que tal. Aquest la volia agafar, eh? I la volia agafar, pues haver-la canviat, burro, me cago en des, hòstia, eh? Que ara tindries tres camells que els podries fotre aquí al jardí, se't menjarien l'herba, no hauries de passar el tall de gespa, no tindries cap gasto en jardineria, eh? I ara tens aquest coll d'or aquí que més bé t'hi fa plantar flors, que va ser burro, hòstia. Tindries tres camells que no sabrien fer el mando de les diapositives, anirien quedant així amb la pota, per mi que de sort xafarien el mando, no hauries de veure les fotos mai més, eh? I ara tens aquest coll d'or aquí emprenyant amb les fotos que no t'interessen ni en tu, que t'estàs adormint, home, que no veus que t'estàs adormint? Mare Déu, m'ho has donat a mi tres camells, hòstia, t'has fet el canvi ràpid, hòstia. A la teva canalla els hi fotria una il·lusió de Déu, el dia dels Reis Mags, los tres camellos de los Reyes Magos, eh? I ara per Reis, què? Per Reis, una puta bicicleta de segona mà que els hi ha desgraciat la vida, Benet, s'ha de ser burro, hòstia. Tres camellos, podries tallar al carrer per banda i banda i fotre curses de camells amunt i avall, que si gana l'1 gana el 2 o gana el 3, eh? Et creuries multimilionari amb les apostes i ara has anat despatxant amb aquella botiga de bolsos i complements que va fer obrir la teva dona, que hi ha mig barri que diu que ets maricón, hòstia, va ser burro, hòstia. Que no veus si s'arregla una mica més guapo el camell que la teva dona, eh? Mare Déu, me'ls hagués donat a mi tres camells, hòstia, hauria obert un negoci de camells, saps? Camells per aquí, camells per allà, vendria tot el que tingui relació amb els camells, llet de camell, pell de camell, camell d'àngel, jo què sé, home, té, burba, ja t'ho pago, ja t'ho passo la teva dona fins a Egipte a buscar aquell home que canviava camells, i si vols, vols el canvi, perquè mira, llavors també, a vegades, si no li portes tu, al final li portaré jo. Ai, mira, escolta'm, això és l'últim dia que... Calla la boca, amb la puta merda, el puja com, eh? A veure si te l'empasses, te la crocutes, que és mort aquí mateix, i t'enterrem amb la solsa dintre la caixa, ens repetirem fins a Egipte, anem a buscar aquell home que canviava camells, i si llavors vols el canvi perquè estàs morta, em sua la polla, home, que em pugui tres camells morts, que m'estiu més d'ell, tres camells morts al mig de la moda de la casa, que aguantar una puta foto més de la teva merda del viatge a Egipte, home. Marxin, per favor. Que,
em posen nerviós i em fan disbarats. Espera, o sigui... és que estic aquí al costat, sí. Collons, hòstia, sembles la calefacció de casa. Ah, és que... M'acosto aquí i ve un fogot. A veure, sí, quin... no pot ser que en 10 minuts, o 7, o 8, sí. comprimeixis, collons, tot el que has explicat, però si hi havia per 3 hores, aquí. Bueno, no tot l'espectacle és així, eh? Ah, no? Tu t'has pesat abans de començar i després d'acabar l'espectacle? No, però m'he anat aprimant des d'agafat, ah, això sí que és veritat. Bastant. Sí, 4 sí. quilos. Imagina't. Però això és perquè ara fa dies que vas a córrer, no dius? També el rugby, córrer, el teatre, ah. tot ajuda. No, no, jo et dic jo que un espectacle d'aquest al dia i, vamos, ja està, desapareixes. Ja una diapositiva. No, sí, Peyu, sí. tu, Digue'm. Jo fa poc he estat per Lanzarote, si vols quedem sí. un dia a casa, t'ensenyo l'àlbum i em dius què et sembla. Em faria una il·lusió tremenda. Tremenda, eh? Sí, m'ho dius de tot cor, eh? De tot cor, t'ho dic, sense cap tipus d'hipocresia. Molt bé. Peyu, escolta, moltes gràcies. twitter.com/enpeyu, sí. peyu.cat, sí. i, escolta, estarem atents perquè ara ja no podem veure l'Àlex Alexandra, que no. has estat allà, però en canvi comença la gira. Ara, dijous estem a Palafrugell, el juny parem una mica, el juliol reprenem a Girona i a l'octubre suposo que tornarem a Barcelona. Molt bé. Perfecte. Pren-t'ho amb calma, que t'agafarà un cobriment de cor, eh? Ah, escolta'm, normalment a teatre els hi dono una tovallola al públic, llavors en aquest moment me la tornen i m'aixugo una mica. Va. Ah, molt bé, que agradable, no? Veniu amb cerveses, no porteu tovalloles. Algú té una tovallola per aquí? Una escalça d'alguna cosa que... No? El del gorro, no li pots deixar el gorro? No sí? el bruto, eh? No, mira el cabron, no el tira, eh? Collons, que has entrat gratis i t'hem donat cervesa i sopar. Aquest costa donar-li una mica del gorro. Un gorro, un gorro. No, no, és gorro. Que és hipster. Bueno, sí, sí. Peyu, escolta, moltes gràcies. Fora aplaudiment per en Peyu. Ai, oh. Ben traçat. Sort, sort que... Aquí programa en fotem una d'aquestes de patir i l'altra és per relaxar-nos. I els que van més relaxats del programa són els guionistes del programa. El primer dia ens van entregar 3 línies, tot així amb... Bueno, això. Sí, res. Hola, què has? El guió. Era tot curtet, semblava sí. un missatge de mòbil. Són els 12 monos. I fa estona que no parlem amb ells. 12 monos, a veure si els tenim per aquí a la redacció. Què esteu fotent, nanos? Hola, Santi. Escolta'm un tema. Hem demanat un crèdit a Bankia i el teu nom. Però no crec que passi res, perquè es veia bona gent, hi ha gent de fiar. Tu, tranquil. El cas és que volem aprofitar aquests diners per currar-nos una mica més els guions. Així que el que hem fet és invertir aquests diners en directors de cine reputats perquè ens facin els nostres vídeos. De fet, te'ls ensenyarem. Mira, mira com estan quedant. On estan? No ho sé. Abans eren allà. De què fan olor els núvols? De què fan olor els acudits? De què fa olor el Tomàs? De camp. Com a formatge de cabra. Ei, què passa? Les cabres també tenen dret a ser estimades. Em sento tan buit per dins. Puta diarrea. Vull sushi, hòstia puta, vull sushi! Com pot ser? Estic aquí i allà al mateix temps. Blue moon, la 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 la. Blue. Vegeu-me els ous. La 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 la. Escolta, David Lynch, vés a gravar merdes en un altre lloc, fill de pu... Hòstia puta merda, cago un cony dels pebrots, no sé com acabar aquest cony de guió. No fotis, collons, hòstia puta merda, collons, cul, mocs, Juan Magán. Ara que està boca, perdó, no ha passat, no ha passat. Ah. Ah, us mataré, puta merda, merda, puta! Roger, carinyo, això no és una pistola, és un assecador de cabells. Hòstia. Hòstia, però si això és un assecador... Júlia, Júlia, no t'aixuguis el... Hòstia. Va, segur que d'aquí un temps ens riurem d'això.
El imbécil. Pelo seco y soso. Burra. Ai. Bé, bé, són els guionistes del programa, són els de Fer Monos, s'entretenen fent aquestes coses, igual que un altre dels col·laboradors s'entretén fent altres coses. És el Niño en la Hipoteca, sisplau, fora aplaudiment per ell. Passa, passa, passa. Vine, vine, vine cap aquí. Vine, niño, vine. Vine, vine. Home. Breakdance. Sí. Breakdance amb guitarra. Breakdance amb guitarra, impossible. Jo t'aguanto la guitarra. I con gallumbos de Braveheart. Espera, espera. No. Si l'excusa és la guitarra, jo t'aguanto la guitarra. No, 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 no. No? No vols fer aquí un... No. No. Jo t'he vist en ocasions fer-ho molt bé, però ja, ho deixarem però per una altra ocasió. M'estic quitando. Escolta, aquest dissabte tenim Eurovisió. Eurovisió. A quanta gent d'aquí li agrada Eurovisió? Ui, a tothom. A tothom, mira. Mira. Fora aplaudiment per Eurovisió. Mira. Esta es la actitud, eso es lo que volía. Eurovisión es una mierda y no sé por qué continúa, es una cosa que no sé por qué existeix encara. Sí. He portat tres vidrios, tres sí. Vidrios, sí. Si ets en pas o en pas, tres vidrios per il·lustrar les grandes... Els grans moments d'Eurovisión. Grandes momentos d'Eurovisión. El primer es diu, si no sabes cantar, no te presentes. Es diu així. Vinga, dins del primer vídeo. Dale al play. Molt de nivell, molt de nivell. No, no, no t'ha agradat això, eh? Aquest era una espècie de gall allà al final, no? Esto es como jazz moderno, ¿no? Sí. Una cosa muy rara, jazz fusión. Cuando sí. T'equivoques, jazz fusión. I ja està. No. Tio, espera un moment, que cada cop que gires així, collons, em fotràs això pel cap. És lo que quiero. Va. I no seré jo el que te pegue, va. Que sea la guitarra. Fes així, tu ves fent així i ja ho faig ajupir, això. Va, segon vídeo. Segon vídeo. Moment bàsic d'Eurovisió. Los intrusos d'Eurovisió, un clàssic. Venga. També. Va, som-hi. Tornem a veure, muy grande, muy grande, mira, mira. Ah, ya está. Tornem a veure, es que es épico, es mejor que Jimmy Jump. Y aquí ya se lo llevan y le quitan la droga, ¿no? Home, o sea... com a mínim el tio, collons, s'havia fotut de traje i diu, hostia, vaig aquí sí. Com a la primera comunió. Però m'encanta colar-se i hacer... Como decir, he ganado algo, victoria. Clar, ya está. No sé. Jo ja estava content. El tio sale. I aquest es diu... El mejor solo de saxo de la historia, una, de la humanidad y del universo. És una dona, això, oi? Solo de saxo, el mejor de la historia. Dale al play. Vinga, dintre vídeo. Bueno, hòstia, però és que ara, collons, entraven els violins i això justificava una mica. Però el bo és que l'han empezat a enfocar i quan han empezat a apretar les gambes han fet no, enfoca l'orquestra, que el iaio este mal. Sí. Ja. Per què no t'enviem a tu, Eurovisió? No. Cony, a Andorra hi va haver un any que van fer una cosa que es deia 12 punts i era intentar enviar una noia, crec que era Eurovisió. Un any et podríem enviar a tu, 12 punts és el que te voy a hacer yo, Eurovisió. No. No, jo no me veo. O sigui, no sí. T'hi veus, eh? No. Jo soy com el primer vídeo. Si canto mal, ¿para qué voy a ir a Eurovisió? Bueno, com la majoria. Jo canto com una almeja. O sea, no m'interessa aquí. Llavors, avui què vens a fer-nos, a part avui, de veure aquests vídeos? El que he fet... La idea era fer com un mashup, com sempre i tal, però hem evolucionat més la idea i hem fet un... Dream Team d'Eurovisió. Ai. Dream Team d'Eurovisió, és a dir, he seleccionat les 10 cançons que més m'agraden a mi d'Eurovisió, però sí. En sèrio, no les més friqui. No. Ah, les de veritat les que t'han agradat. 10 que més m'agraden i que hi ha molta gent d'aquí que segur que alguna l'ha bailat en alguna discoteca o en su casa se l'ha puesto con un musicassete o algo. Algun i, karaoke, eh? En algun karaoke l'haureu cantat, punyeteros. Sin saber que era d'Eurovisió. A partir d'ara ja no la tornaré a cantar mai més. I queremos imaginar... Vaya mierda de sección, ¿no? Tengo que inventarme cosas como para sí. Que parezca guay. Que tenemos que imaginar que es el mejor Eurovisión de la historia. Molt bé, el millor Eurovisión de la historia, tú aquí el resumeixes amb 10 cançons. He contratado a la mejor voz en off. Ah.
perquè em faci de voz en off, de... Com es diu el tio ese? Que, el de la barba, guapo. El de la barba, guapo, el que se peina así de lado. Urribarri. Muy, muchas gracias. No, jo deia el del programa. Una cerveza para este hombre. Pues va, fora aplaudiment pel l'Eulogio. No, no va salir perquè és una voz en off. El tindrem allà fent les seves d'això. Claro. Aquí et va bé, ens posem allà al costat i així et vaig obrint una cerveseta. Sí. Vinga, va, doncs fora aplaudiment també pel Niño a la Hipoteca. Tu, escolta, vés fent, jo et vaig obrint una cerveseta. Calenta la veu, sobretot. Bueno, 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 buenas noches. Bienvenidos a una nueva edición de Eurovisión Underground Hipster Edition. Con el número 10 tenemos a Spain con... ¿Es tú? La vols fer tu, aquesta Valentí? Jo? Eres tu, que te la sabes. Ah, home, és la cançó que em sé jo. Però després no em diguis que cantes com en Serrat, eh? Vale. Jo començo, però després ja segueixes tu. Fé com un Serrat muy mal. Vinga, però marca'm el pas. Como una promesa eres tú, eres tú. Como una mañana de verano. No? No, no, ara ja és tot teu, això. Eres tú, así, así es Valentí. Bueno, hay ardillas suicidándose en 5 kilómetros a la redonda. Hòstia. Paren esto, por favor. Jo em retiro, tu. Los perros aullando por toda la ciudad con el ultrasonido. Ni Portugal nos vota. Vamos con otra canción. Israel con Abanibi. Abanibi evo ebe. Abanibi evo ebe o votaba. Abanibi evo ebe. Abanibi quiere decir te quiero amor. Sí, señor, esta canción con mucho mensaje y desde Finlandia. Bueno, desde las afueras de Finlandia, tocando un poco a Mordor, llegan Lordi con Hard Rock Hallelujah. Rock and roll angels bring her that hard rock hallelujah. Demons and angels fall in love for a ride. Hard Rock Hallelujah. Hard Rock Hallelujah. ¡Sí, señor! Ten points. Sí, saquen las pastis, porque desde Suecia llega Euforia. Euforia, forever till the end of time. From now on only you and I, we're going up, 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 up. Esta la habéis bailado, ¿eh? Sí. Y put your hands up in the air, porque desde Dinamarca tenemos Fly on the Wings of Love. Fly on the wings of love. Fly, baby, fly. Reaching the stars above. Touching the sky. ¡Qué bonito! ¡Subidón, subidón! Los fly on the wings of love. Desde United Kingdom, congratulations. Congratulations and celebrations. Well, everybody's proud of love with us can be. Congratulations and jubilations. Had the more than an hour in the street. Sí, y en Italia tenemos Volare. Volare. Nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Volare, volare y aterrizar en United Kingdom con Save Your Kisses For Me. Kisses for me, save your kisses for me. Bye bye, baby, bye bye. Don't cry, baby, don't cry. Going to walk on this door, I'll still soon but back for me. Y en United Kingdom también tenemos Puppet on a String. I wonder if one day that you'll say that you care. If you say you love me madly, I'll gladly be there. Like a puppet on a string. Everybody's casca.
Jimmy que Sierra es lo mismo que yo. Perdiendo todo el lindo, entiendo sin fin en la cuerda del amor. Y para acabar, desde Luxemburgo, una canción que hará las delicias del público hipster, mayoritariamente, de esta sala. Pupú de sur, pupú de son. ¿Pupú? Pupú. Esto no es sudor, ¿eh? Es que estoy brillando. Pupú. Es que la cosa está muy mala. Je suis un pupé de cire, un pupé de son. Mon corps y avenas me chanson, pupé de cire, pupé de son. Suis de mille, suis de pire, un pupé de salon. Je veux la vie, un mousse bonbon, pupé de cire, pupé de son. Pupé de cire, pupé de son. Y como bonus track, un participante venido de más allá de Narnia que hizo las delicias de frikis en todo el planeta. Chiqui chiqui. Baila chiqui chiqui, mola mogollo, lo bailan en la China y también en el Alcorcón. Bon aplaudiment pel dinar a la hipoteca. Va, va, va. Ai. No, no, seiem, seiem. Seiem. Viviana, anem molt malament. Què passa, Valentí? Etiquetats va molt malament, sí. Contra Love of Leo. Ja, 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 ja. I tu, i tu, i tu. Però aquesta setmana, no, no, aquesta setmana hi posarem solució, ja veuràs. Els collons hi posarem solució. Dius hi posarem, no. Així en general, perquè, espera, espera, això... Perquè tinc la solució. Ara faré allò que després em diuen, és molt lleig demanar una butxeo per la Viviana. Sisplau, un fora butxeo per la Viviana. Oh! Home! Però una cosa, perdó. Espera, que ara us explico no, el què. Però per què li feu cas si no sabeu de què van? Però ara us explico. És que no hi ha dret, no? No, perquè no saben que sóc un... Tens comprats, ho sé. Bueno, sí. No, saben que sóc un tio de confiança. Cada setmana fotem reptes i fotem coses contra Love of Lesbian i en Tous Bé i ens incentiva coses. I la Viviana diu, sí, sí, jo vinc, em tiro un paracaigudes, faig això altre... L'heu vist vosaltres saltar? Doncs jo tampoc. Llavors, Viviana, el tema és... Aquesta setmana teníem un repte contra Love sí, of Lesbian. Sí. Aquest repte, que sí. Era el tema dels flams. Sí. Vam perdre. Vam perdre. I llavors la penyora sí. Era que o tu o jo, però sí. A poder ser tu i jo, sí. Havíem d'anar amb l'Edgar Torronteres per sí. Tot el tema dels X-Games Barcelona sí. I saltar amb la moto. D'acord. Tinc dues excuses preparades. Ja, la primera és mentida i la segona no val res, no? Molt bé. La primera és que em vaig perdre, que és veritat, jo sempre em perdo anant amb cotxe. Sí, ja. No, no, sempre em perdo, sempre arribo allà on he d'arribar. Sí. I tard, a més. A la vida et perds, en general, sí, en general, vaig bastant perduda, sí. Sí. Bueno, no tant que em sembla, però val. I dos, que em feia por. Aquesta és veritat. És que a mi em fan por aquestes coses. És a dir, m'agraden però em fan por a la vegada. Però tu t'agraden que les facin Valentí, no? El sí. De la gorra. Dius, però mira el de la gorra que bé que s'ho no, passa. No, però és que a més, tu les fas molt bé aquestes coses. Jo crec que aquí hem d'optimitzar recursos. Tu fes les coses que tu saps fer bé i jo faré les coses que jo sé fer bé. Sembla? Aquesta setmana sí. Vaig anar amb Dodotis a fer la secció. Bueno, ara us ho explicaré, molt senzill. Setmana passada teníem una secció amb Love of Lesbian i era qui aconseguís que el vídeo que fèiem aquella setmana funcionés millor i tingués més videoresposta, doncs guanyava i l'altre pagava penyora. Nosaltres vam llepar, entre altres coses, perquè aquesta senyoreta, la Viviana, va passar de tot. Llavors, em vaig perdre, però ara tinc la solució, ara t'ho explicaré, ja veuràs. Va, com que vam perdre i la cosa no va anar bé, jo, i ningú més del programa, vaig haver d'anar allà, a la cosa dels X-Games, amb l'Edgar Torronteres, a saltar. Ho veiem a continuació i després ho comentem. Dintre el vídeo de l'Edgar Torronteres. Senyors d'etiquetats, avui diu que farem un salt. I el farem... Bé, la Viviana no ha vingut, que això li fa una cosa. Però, Edgar Torronteres, pel tema dels X-Games. Oh! Pa! L'he fet caca. Thank you.
patir, vas patir. Collons, per si ho he dit, abans de començar jo ja anava amb els adotis. I llavors, clar, el tio anava aixecant roda, anava fotent els girs i tot això, no, vaig acabar amb la tova. Veus, jo ara veient-ho, m'hauria agradat fer-ho. Ah, mira! Sí, però tinc la molt sensació bé, que estic molt content que ho hagis fet tu, eh? La pròxima vegada, l'any que ve, es tornen a fer, no, els escapes? No. Això es fa cada 4 anys. Doncs d'aquí 4 anys hi tornaré. D'aquí 4 anys hi vas tu. De totes maneres, per no perdre, si es vol fer alguna cosa, es vol arribar a algun lloc d'aquests, l'Ajuntament de Barcelona ha organitzat uns autobusos llançadera des de la plaça Espanya fins a l'Anella Olímpica perquè no passin aquestes coses, per arribar a tot arreu. Perfecte. D'acord? Això ho tenim salvat. Això ho tenim salvat. Aquesta excusa no la podré fer servir mai més. No. No. El que sí que et prometo és que el pròxim repte jo hi participo. Ah, doncs... I surto a guanyar. Sí? Sí. Vinga, espera, que és moment, i ara t'has mullat, perquè presentem el proper repte. I per presentar el proper repte, sisplau, que vinguin a l'escenari l'Eulogio, Tous i Niño la Hipoteca. No! Espera, l'altre. No! Però què és però... això? Seieu allà, allà, sisplau, allà, allà. Seu, no. Seu, seu, però... que vol seure aquí. Espera, espera, però... Seieu, seieu, seieu. Però... ¿Pero dónde vas tan abrigado, niño? Si hace un calor, ¿qué fas? Estoy ¿qué siendo sexy. Eso? Ah, estás siendo... Eso es ser sexy. Sí, mira qué sexy, mira. ¿Pero dónde te has tret, aquesta gent, Valentí? No, mira, estaba para allá, para el metro. ¿Qué, qué, qué fas ara? Ah, mira, almenys els mitjons són iguals, això no? Això està bé, amb no, shorts. No, són iguals. Ah, tampoc. Hòstia, ni això. No vas amb els mateixos mitjons. Sexy. Bueno, són iguals, però de color diferent. Sí, sí. L'ou, Tous, què està... Que... Ui, però quina pinta de putón, no? Perdó, però... Bueno, es que al salir de aquí... Aquí hay mucho glamour, sí. Pero alrededor... bueno, digamos que me uno a las amigas si un sobresueldo me cae. Ah, molt bé, molt bé. Bueno, un sueldo. Un sueldo. Sí. L'ou, escolta, no sé, ara farem el repte i explicarem... Me encanta hablar muy serio con este atuendo. Ja, ja, ja. Mañana voy al banco, quiero un crédito. Porque una cosa, l'ou, exactamente de qué es el atuendo... Es, no bueno, es como me suelo poner yo cuando estoy solo en casa. O sea, cuando en un disfraz te tienen que preguntar lo de qué vas, casual, un drama, casual, pero sport. Casual, yeah. Pero sport, ya. Yeah. Casual putilla, sí. Molt bé. Glam sport, yo diría. Glam sport, glam me gusta. Sport. Sí. Mira, me pondré en Twitter, sí, de glam. Bio, soy glam sport. Me gusta. Yeah. Mm. Home, Viviana, tu que tens aquest Instagram tan així, tan refinadet i tot, hòstia, jo crec que després li has de fer una foto en l'ou i penjar-la. Sí, claro. Ara ens farem unes fotos. Muy bien. Bueno, a veure, després desvetllarem o no. O no. Què és esta cara? Ara hem de seguir fent el programa, vols dir, o què? Tu, jo fins aquí, gràcies, i bravo, i tornem la setmana que ve. Vale. Vale? Bueno. Tota tota la setmana que anirà... Ah, però... ¿Per què hemos salido? Perquè tens una barreja també de filla de zapatero, també, eh? Ah, és veritat. Us en recordeu que anaven a dir totes les altres? Però com menos barba. Ja. Bé, en fi, el senyor Zapatero crec que no veu el programa ni masses coses en general. Aquesta setmana teníem un repte. Era molt senzill, altre cop, eh? Tenim tota una setmana encara per resoldre'l. I, hòstia, us demanarem una mica la complicitat, com també de vostra. Però avui serà difícil, perquè el tema és... S'ha de fer un vídeo. Love of Lesbian el penja al seu canal i Etiquetats el pengem al nostre canal. Ells estan tots els membres del grup. Sí. I nosaltres, tots els membres de l'Eulogio. Ell ha portat molts membres. Doncs estarem tots aquí. I es tracta de fer un vídeo sexy, que no sé molt bé què vol dir això, sí. I el que tingui més comentaris en aquell vídeo, en el seu canal de YouTube, amb la paraula sexy, guanya i tria la penyora, pues, tipus això, saltar i aquestes coses, vale. De la setmana següent. Si l'objectiu és ser sexy. Tu el concepte sexy, l'ou, com l'entens? Aquesta és la línia, diguem. Aquesta és la línia. Línia. Bueno, a veure, el Niño de la Hipoteca tampoc millora molt la cosa. Ja. Yeah. Tu podries fer una mica de... No, te miro, un poc en distància. Bueno, va, escolta, no ho dilatem més, això, ni això ni altres coses. Llavors, el tema és posar-se aquí a primera fila i durant 10-15 segons hem de fer un vídeo sexy i indagueto. Jo faré de jurat, si et sembla bé. Mira, jo... No. Sí. No comencis a fer de jurat. Tu aquí fes la sexy. No, és que jo crec, de veritat... No. Espera't, Valentí, jo crec que jo el que sí que em comprometo és la setmana que ve us porto un vídeo sexy. Però un vídeo sexy jo l'entenc diferent que ell i del l'ou. Jo ho tinc diferent. És ir a veure una exposició d'algo. He anat a veure una exposició super atrevida. Però llavors baixis, va. I ja està. Que surten mugrons. No. Home, no, podria ser, però podria no. Ser. Jo em fem una cosa, fer. Mira. No, ja està. Bé. Com que jo he pillat aquí, jo ara m'aparto i tu fas el vídeo sexy. Oh, bravo! Molt bé! Molt bé! No. Tots. Vinga.
jo faré el vídeo sexy, és a dir, jo em col·locaré al costat de tres personatges molt sexis que avui ens acompanyen, us observaré de prop, prendré notes i la setmana que ve us enviaré, això m'hi comprometo, un vídeo amb el que jo entenc, diguem, el meu concepte de sexy. Ho farem així, d'acord? Però, sisplau, vinga, tots drets, agafeu lloc a l'escenari. Re, en 10 segons n'hi ha prou, sí. Eh? És ferro. Ferro. Fima, fima. Sí. Va, però tots tres, no? O cadascú sol? Com va això? Tots tres, tots tres. Tots tres. Sí, sí, sí. Me vais a dejar aquí solo haciendo el ridículo, qué compañerismo es este. Y está muy claro, es una de gato. Sí. A veure la cosa sexy. No! Despedido. Un menys a programa. Ja està, ja està. Jo crec... Puedo hacer un free preview? No, sisplau, que no ens tanquin el programa. Aquesta seria la premissa. Entonces no lo hago. No. Ho guardem? Que no, no. Espera, fem una cosa, fem una cosa. Que ho faci. Farem una cosa. Després, ens quedem 5 minutets després del programa, i això, a youtube.com/etiquetats... No! Veieu arriba. No, no! Para, para, para! No, no, ja està, ja està, ja està. Ja està. Llavors, això... youtube.com/etiquetats. Amb la plantilla, el niño, la hipoteca i tot això. youtube.com/etiquetats. Tindreu el vídeo, heu de deixar la paraula sexy, eh? I ja està. Dit això, fora aplaudiment pels culais del programa. Oh. Fora, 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 fora. Hòstia, noi. Jo tinc una pregunta, així, una pregunta. Una mica per veure què penseu vosaltres. Però això que heu vist aquí per vosaltres és sexy? Això cau dins del concepte de sexy? Com va? Uf! Home, el que ha dit que sí, qui ha dit que sí? Tu, sí, sí, a veure. Vine, guapo, vine, vine, vine. Com et dius? Dani. Dani. Espera, no, que és una pregunta. Tu vas anar a un col·le de cures o què vas fer, tu? Jo vaig anar al col·le molt, molt pervertit. És molt... Molt què? Pervertit. Ah. O sigui, un tio que surt a la tele i surt fent així, ja et dic jo que complicat. Sí, veritat. Com et dius? Dani. Dani, Dani, què més? Dani Vera. Dani Vera, el pervertit. Moltes gràcies i fins a la setmana. Vinga, fora aplaudiment per ell. Hòstia. Aquest càsting que fem de públic... Sí. L'hauríem de triar una mica més, eh? O sigui, quan veus algú a la porta que està esperant per entrar, quin número tens i fa? Ja tinc el 4. Hòstia, això ja... complicat. Llavors, Vivian, la setmana passada vam estrenar un col·laborador del programa. Correcte. Es diu Tous. Ara l'heu vist aquí fent la cosa sexy. Potser una mica massa sexy. Però el tio venia de Madrid. I des que el tenim a Barcelona, a vegades sembla una mica sapastre i totes aquestes coses, però des que el tenim aquí s'ha tornat tan bona persona que està fins i tot vetllant per la salut pública d'aquesta ciutat. I aquests dies ha estat rondant per Barcelona veient com podia millorar, doncs, això, la convivència, la ciutadania i tota la cosa. Endavant la nova secció del Tous. Hola y bienvenidos a la nueva sección de Etiquetats. Y hoy estamos en Árbitro Urbano. Por cruzar en rojo, no cruce, no, no corra, señor. Amarilla, por cruzar en rojo. Señor, avisado. No se puede mirar ahí, señor. Esa farola está prohibida. Muy bien, respetando la autoridad. Tenga un buen día. Qué poco respeto. Señora, señora, no cruce en rojo, señora. Que es tan rojo que lo pueden atropellar, señora. Esto, bueno, se ha salvado por ahora. No se puede aparcar aquí, está prohibido. Saque el coche, hombre. Pase usted, pase. Sigan las ordenanzas, muy bien. Se ve que esto no es lo mío. A mí no me hace nadie caso. Usted no grabe, no grabe. Bé, aviat ens arriba... Ai, espera, espera. Ah, sí. Aviat ens arriba la cosa, sí, la cosa de la nit dels museus i tot això. Tu que ets més de museus i més d'exposicions... El dia que vulguis t'hi porto, saps, eh? Però sexy, com deies tu, i aquestes coses. Sí, perquè així serà la manera de fer-t'hi entrar en tot aquest món.
Et portaré a veure exposicions. Vaig entrar un dia en un museu a veure un coses. Sí. Doncs perquè hi torni. Vaig anar allà al MACBA, que hi ha tot el tema dels skates, dic, espera, que entro cap a dintre. Clar, doncs, i ja em vaig quedar una estona. Doncs jo et portaré una exposició que pensi que és prou sexy perquè tingui ganxo per tu i a partir d'aquí jo crec que ja anirem trobant una dinàmica, una rutina de tant en tant. I ja em culturitzes una miqueta més. I a poc a poc us aniré fent passar tots. Molt bé. El Lobo, el Niño... I el Tomàs. El Tomàs dels Dos Demonos, que ens ve a parlar de la cosa aquesta dels museus. Espera. Seu, que per aquí han dit guapo, llavors. Com que el tema dels museus és més de la Viviana, sí. Jo crec que us deixo aquí una mica mano a mano. Ostres, però per cames no sabria diferenciar-vos. Yeah. Saps ara, allò que fa el Pablo Motos tampoc, de color perquè... cola? Es podien fer amb les vostres cames. Valentia o Viviana? Valentia o Viviana, eh? Digues, què he de fer? No, jo t'anava a dir, tu m'hi vas molt ben depilat de la cara, perquè t'has afaitat la barba. Sí. Que t'han començat a sortir pèls a la barba. Ara sí, ja, bueno, m'està canviant la veu, també. Molt bé, el pèl moixí del programa ja se'ns està fent gran. Molt bé, bueno, Tomàs, estic molt content, ens vens a parlar de museus. Sí, però serà ràpid, no patiu, no fugiu. És que la cosa és que aquest dissabte ja la nit dels museus a Barcelona estan oberts tota la nit, bueno, tota la nit, no, de 7 de la tarda a 1 de la matinada. Jo, fins que no ho sabia... Gratis, pots veure-ho tot. Sí, sí. Jo no sabia, jo no soc molt de museus, fins que no he vist això. Clar, jo no... però aquesta nit t'hi aniràs. Clar, perquè dissabte. És gratis. Clar. Sí, sí. Jo no sé si he entrat a més museus o dones en la vida, però en qualsevol cas, poquet. Allà ja està, Estan allà, un o dos i tal. He estat investigant, perquè sí. M'ha interessat això, gratis i museus. I he trobat uns quants que, si voleu, us ensenyo. A veure. Per poder triar, eh? Vinga, cap aquí. Passa. De museus, resulta que hi ha un... Hombre, perdona, Valentí, està fet a la teva mida, què? Aquest m'interessa a mi. La cosa és que he trobat un museu que era el de l'eròtica, que es parla de... És una cosa nova que es diu sexe? Sexe. Per mi és nou. Nou per tu, eh? Ja t'ensenyarem un dia, també, de què va això. Collons, Viviano, ensenya'm a mi. Ensenya'm a mi. Calla, deixa'm. Hòstia. Tu, mira, jo t'he portat això perquè tu et posis catxondo. Tomàs, quan ens faci els 18, ja li ensenyarem. Jo sé que tu et portes catxondo, que et poses catxondo amb això. Veient gos. També al Museu de l'Eròtica he trobat una cosa que crec que a tu et posarà una mica perra. A veure. Veiem si ho podem veure. A veure. Ja entrarà, eh? Vinga, vale. Vinga. Unos manolos. Home. Sí o no? Home, Déu-n'hi-do. Has afinat bastant aquí, Tomàs. Quina cultura de sabates, a més. Jo no sé què són cars. He estat investigant més museus, que segur que no sabíeu que estaven a Barcelona, com és el Museu del Camuflatge, que és aquest. És boníssim. Està aquí, eh? Però és el millor del món. Aquest no té això, està bé. Doncs està... Això és diagonal, eh? Està aquí fent tot, no? Molt bé, doncs ja m'hi passaré un dia. Està molt bé, aquest. Sí, té molt bona pinta. Hem trobat un altre, que és un museu dedicat a la figura d'Anna Rosa Quintana, que ha dissenyat ella mateixa, fins i tot, que és aquest. Diuen les males llengües que potser l'ha plagiat com els seus llibres. Jo crec que no, jo crec que Anna Rosa és molt vàlida. Aquí crec que hi ha costelles que s'ha tret, que està allà... Tot el que s'ha tret ha anat a parar aquí. Sí, la seva primera Tena Lady també crec que... No! Tot això no és aigua. Que demandes ja en tenim unes quantes, eh? Prou. Hi ha també el Museu de Portugal, que no sabia que existia. A veure si el podem veure. Una típica senyora portuguesa. Està molt bé, aquest. Jove, després, quan es fan grans, els hi surt encara una mica més... Sí, encara que s'ha depilat l'entrecejo. Aquí no el deixen entrar, per exemple, per pocs pèls. També no sabia que hi havia l'equip de futbol espanyol, té un museu, i mira, he fet una foto a la sala dels trofeus, que és aquesta. Està molt bé. Hosti, no s'hi cap, eh? No, aquest és molt ràpid, però bueno. Sí, ràpid el tenim vist. Sí. Doncs això, que aneu a mirar museus. Ah, molt bé, està bé. Tot això de gratis, eh? De gratis, els que existeixen. La veritat són inventats. I després jo volia comentar el fenomen d'internet. No! El tonting. No! El fenomen, home, va dir. Algú d'aquí ha enviat alguna foto de tonting? Mira. Aquesta. El teu germà. A veure com la faries tu la cara. Sí, aixeca't, sisplau. Vine, sí. Ensenya'ns com faries el tonting. Tomàs, tu creus? Això ja ho vam fer la setmana passada. És el nou planking i el nou, com es diu allò de los terroristes. El què? El Harlem Shake. Com et dius? Carla. Carla, ens sabies reproduir el que és el tonting per la gent que no ho sap? Sí? No, però comences tu. Valentí el porta de sèrie, el tonting. Va. Molt bé. Déu-n'hi-do, eh? Però si el fa millor que jo. Tomàs, no és fàcil, això se'ns n'està anant de les mans, eh? No, home, mira, tenim unes quantes fotos més de la gent que ha enviat els seus tontings. Mira, Viviana Valverde és un tonting, amb un tio molt atractiu a l'altra punta. I el del mig també, guapo. Bueno, aquí també tenim el Lou. Molt bé, una mica més ràpid, si pot ser. Mira, aquesta noia, també. Ah, mira, que guapa. Jo us animo a continuar humiliant a Valentí.
perquè em sembla un deport. No. Com has dit? Em sembla un deport. Un deport. Molt bé, molt bé. Molt mira, bé, aquesta gent és assalariada del teu programa. Sí, sí. Eh? Que... Collons, hi havia la meva germana, mira, la meva germana, tu. Exacte. La del mig, els altres també. Imagina't, si la, seva, si la teva germana saps que, sap que ets tonting, sí. com no ho hem de fer nosaltres? Per tant, bueno, ànimo... Llavors, tu què proposes? Que la gent continuï una setmana més enviant... Però hi ha algun premi o...? Donarem... Una nit de lujúria amb en Tomàs. Vinga. Ah, mira. La seva primera nit. La meva per primera nit. Per aprendre del sexe del no, que parlàvem. No prometo gran ets cosa. Bueno, no, la segona. Que... Oi, la segona, Liliana. Que jo, fots petons a la boca en sense llengua, però... Ja, com sigui, lujúria. Jo proposo, general... escolta, mira, ara sí, veure, què, què? Proposo fer un tonting col·lectiu. Ja que us tenim a tots aquí... Un tonting shake. Sí, sí. Exacte. Fem un sí. Tonting shake. Tonting sí. Shake. Sí. És molt fàcil. Contaré 3, 2, 1 i ara que dic 1, tots... Exacte. Escolta, però això ho ha de fer tothom, eh? Va, tots. Va, tenim les càmeres a punt, les càmeres a punt, ai, sí? Ai, ai, vale, va. Espera un moment. Ara, collons, no ens feu quedar malament que tots els reptes que hem fet els hem perdut, hòstia. Una aquest miqueta, sisplau, una miqueta d'ajuda, eh? Valentí. Tu, el del gorro, tu també, eh? Que fa rato que et tinc clitxat, ojo, eh? Va, vale. Vinga. Va. A veure si ho podem immortalitzar, a veure. Això, eh? Va, vinga, atenció. 3, 2, 1, Valentí! Vinga, va. Bueno, mira. Com vinc jo pel còmics, eh? Tots, però molt Valentí. Per allà no, eh? Mira, mira. A veure... Per allà hi ha una noia que diu no, no. Diu, diu no, no, que jo tinc família. Home, home, jo també tinc família. Tu també hi fa la foto. De petit em van donar, però collons, també tinc família. Bueno, escolta... Més o menys aconseguit, va. Més o menys. Va, sisplau, etiqueta hashtag tonting. Ah, hashtag, a més, hashtag tonting. Home, i tant, que ho vegi tothom. Perdona. I res, jo només venia a riure'm de tu. Per mi, jo mataria aquí. Doncs ho has fet bastant bé. Un aplaudiment a... Hi havia molt poques fotos, s'ha de dir. Veus, veus, perquè la cosa no fes-te era... Fes-te la crida, tant li estaria bé, va, fes-te cridar. Fes-la tu, sisplau. Fora aplaudiment per ella per defensar-me una mica, home. Gràcies. I pel Tomàs, perquè la setmana no, que ve no. Ja no tindrà feina. Va, fora aplaudiment pel Tomàs. Escolta, ja no sé què va. Mira, no sé ara hauríem de cridar el nou per anar bé, per aixecar tot això. Ah, per aixecar ara, això? Sí, sí. O sigui, per millorar-ho. Sí. És que fa setmanes sí. Vam començar el programa i vam dir aquest programa se'ns en va una mica de les mans. Però en canvi hi ha un tio que ens ho posa tot allò, que és un tio serio, és un tio que fa temps que coneix això d'internet i tal, sí, sí. Que és el Loulogio. Sí, i ens traurà de la crisi. I que cada dia ve més arreglat, a treballar. Collons, ens ha tret de la crisi. Cada dia ve més arreglat, mi tal. Què està, parlant per telèfon? Ja ve, ja però, ve. Noi, en què estem aquí? Has vingut a treballar, Lou? Vine cap a no. Vinga, va, Loulogio! No em facis aquesta mirada que m'intimida, Flou. Eh? Ja. Ai. No, ara vinc aquí, no? Tu, fem una cosa. Seiem. Ai, alguien me puede acercar gracias. Ah, ¿qué te has dejado? El guió. Ah. No, porque... Hola, ¿qué tal? Hola, corazones. No, porque yo soy... ¡Ojo! Me gustaría mucho hablar, ir siempre así, de verdad. ¿Pal carrer? Por la vida. Quiero una barra de cuarto. O sea, ¿qué hace el panadero? ¿No? Quiero una barra de... Muy serio, y cuando me la digo... ¿Sabes? Una cosa así. Y me voy así... ¡Wow! Y me la meto. No. No, que me sisplau. La meto entre pecho y espalda. Sí, sí, me la como, sí. Me la como. Ya, yeah, ya. Yeah. ¿Hago ya el free preview o no? Yo... A ver, ¿cuántos de aquí habéis visto un free preview alguna vez? Es lo que sale la chica, Spiderman, Spiderman, lo habéis visto, ¿no? Ya está, ya está. Pero es muy corto, son 2 segundos, no da tiempo. Fem-ho després a youtube.com/etiquetats. Spiderman, no? Spiderman. I allà ho deixem. Bueno, yo soy el experto en economía de este programa, sí. Aquí donde me veis. Sí. Y he estado pensando, porque hay muchos jóvenes que nos ven, sí. Y quieren bueno, estar integrados a la sociedad, pertenecer a una tribu social, y se preguntarán, ¿qué tribu social es más ahorradora? ¿Con qué tribu social me gastaré menos dinero? Sí. Y he hecho un estudio que he traído aquí. ¡Ojo, porque vengo preparado! ¡Home! He hecho un estudio de... Sentémonos, por favor. ¡Home, sí, sí! ¡Home, home! Això ho has fet, home. El culete. Vine cap aquí, vine. Espera, que me siento. Va, vinga aquí al teu costat. Bien, pues he hecho un estudio sobre a qué tribu social te puedes unir si quieres tener más dinero. Yeah. Por ejemplo, imaginemos que quieres ser cani, ¿vale? Un cani ya es una cosa de ahorro, ¿eh? Es un producto de ahorrar en educación. Así que... Si no, si eres cani,
ahorras en Renfe. Porque yo he visto muchos canis en Renfe y no paga el billete nadie, ¿eh? Sí, Dios. No, no, ¿sabéis lo que vais en Renfe? Y están todos ahí como, ¡walla, loco, tío, walla! Que están, todos están locos, según ellos. Can identificado. Todos están locos. Oye, walla, a la discoteca, ¡walla, loco, qué dice! Pero si vas cada día. Sería, ¡walla, loco, Tchaikovsky, no sé qué es eso, loco! Sería, eso sería. Pero bueno, ahorras en Renfe, que tal y como está la cosa en Renfe, chungo, ¿eh? El otro día fui a por una T10, a por un abono, y me pidieron un aval y la escritura del piso. No, sí, sí, joder, que me la chupan más, más barato aquí. Hay uno diciendo sí, sí. Es estar corriente de las fluctuaciones del mercado. Sí, sí, sí. Bueno. Los canis son gente que, bueno, está en el tren y ahorra mucho en, por ejemplo, ahorran en bolígrafos. Porque nunca ponen H's ni acentos. Entonces, ahorran en bolígrafos, si no escriben. Si le das un boli y le quitas, es para eso, ¿no? Pero no, no. Que eso es un hándicap, si queréis ser canis, es un hándicap. Porque la droga está muy cara. Ya. ¿Vale? No sé a ti, pero a mí me ha subido bastante. Ya. El IPC, todo el consumo, bueno, está la ropa carísima. No sé, esto es un drama, chicos, pensad que nuestros hijos no se podrán pagar su propia droga. No. Y tenemos... Que això és un programa educatiu. I tenemos que pensar en ellos. Ah. El cani en ropa ahorra bastante, porque sí. Tiene un uniforme que es como un chándal tejano todo a la vez, que es el mono de cani. No confundir el mono de cani con el otro mono de cani, que es el de ¡guau, farlopa, no tengo! Es el otro mono de cani, ¿vale? El mono de cani es un uniforme que, bueno, laboralmente un cani lo tiene chungo. Ya. Para tener dinero, chicos. Si queréis ser cani, como mucho llegaréis a tronista, ¿vale? A tronista de hombres y... Venga, una otra demanda, hombre, low, low. ¿Sabes tú que un cani nace, va a Super Nanny, luego pasa por hermano mayor, luego se hace tronista, ¿sí? Y cuando ya está muy mayor, en el ocaso de su vida, a los 21 años, está en un llama y gana, llama, tío, llama de noche, ¿sabes? Y luego en una cuneta en la M30. Bueno, imaginemos que quieres ser perro flauta. Vale, una ¿vale? otra tribu urbana. Otra tribu con la que puedes ahorrar. Ahorras mucho en champú, eso es verdad. Ahorras mucho en champú y en transporte, porque van todos en bici, los hijos de puta. ¿Vale? No, van por la calle, no, dan mucha alegría. Rin, rin, toma una flor silvestre. ahorran mucho, sí, sí, sí. Bicing, I love you, Barcelona. Es una hostia que te pego. Bueno, está muy bien porque puedes siempre vivir acampando en cualquier lugar, con cualquier protesta, con tus bongos, feliz de la vida. No pasa nada. Eso sí, gastas mucho dinero porque para ser auténtico perro flauta tienes que tener más que un Apple Store encima, ¿vale? Tienes que tener el iPad, el iPhone, todo encima. De hecho, han sacado ahora mismo un juego para iPhone, para iPad, que es Perro Flauta Bill. Sí, que tú estás ahí y le das cositas, ¿no? Le das unos bongos para que se distraiga, le das ahí cualquier cosita y si le acercas un contrato de trabajo, hace y se muere. Bueno. No, perdonadme, ¿eh? Pero desde que vi Predator no me fío de nadie con rastas. Low. Hòstia. Canis, teroflautes, predat... Hòstia, és que no ens salvarem ni un, aquí. Imagina't que t'haces friki. Vale. Vale, t'haces friki, te gastaràs mucho en còmics, en pòsters i en merchandising, però ahorras mucho en condones. Con lo cual... Con lo cual, igual te conviene también. Imagínate que te haces gótico, ¿vale? Si te haces gótico, ojo, porque la ropa de gótico es muy cara, ¿eh? Estar casado con Satán no es barato. No. No, y ¿puedo decir una cosa sobre los góticos? Sí. Bueno, ojo, ¿según qué? Es que vamos a ver. Ay, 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 ay. ¿Cuál es mi cámara? Góticos. O eres gótico o no eres gótico. Lo que no puede ser es que tú ve... ¡Hola! Vengo de las tinieblas. Y luego en el salón del manga dices... ¡No puede ser! No puedes cantar el ending de Madoka y luego... ¡Oh, soy súper oscuro! ¡No se puede! Es más, no vayas de víctima por la vida. ¡Gótico! ¡No, no, no! El típico gótico. ¿Sabes el típico gótico que va al diario de Patricia? No, es que es súper injusta la sociedad. ¡Joder, si te pones clavos! No, es que porque me pongo cadenas, clavos y una calavera en la cara, pues me miran mal. ¡Pues claro! O sea, no es que las señoras... Voy a comprar el pan y las señoras me miran de reojo. ¡Qué menos! Esa señora que ha pasado la posguerra, que la ha vivido todo en la vida, que de repente se gira y dice ¡quiere invocado a este puto espectro! ¿Cómo no va a tener miedo? Lo raro es que no te eche agua bendita a la cara. ¡Ah! En fin, eso es todo lo que tengo que decir. Ya está. Sobre los ya góticos, está. Los cuales, favor, como colectivo, favor góticos, me parecen muy respetables, como cualquiera. En fin, he estado pensando en todas estas tribus urbanas. Sí.
Tú, de momento, ¿con cuál te quedas? Lo que he llegado a una conclusión muy evidente. Vale. Todas tienen cosas en que gastan, corazones, y cosas en que no gastan. Y he juntado todo lo que sea no gastar de cada tribu urbana. Al millón de cada zona. A ver qué me sale. Tengo un gráfico. Si tenéis la primera imagen, lo ideal sería lo mejor de cada tribu. O sea, que sea antihigiénica. Tenemos la imagen, ¿no? Que sea antihigiénica, que no folle, sin estudios y de aspecto siniestro. He metido esto en la computadora. Eso está bien mal, pero tampoco es un... Sí, no, he metido esto en la computadora y me ha salido esto. Así que ya sabéis, si queréis ahorrar, sed yo. Gracias, corazones. Però deixa'm explicar que avui en Lou baixis perquè després tenim el sopar del programa. Ai, i vam dir, heu de venir mudats. Antes de irme, que estoy aquí haciendo anuncios. Estoy aquí haciendo anuncios. Estoy aquí haciendo anuncios para, sabéis, para la gente que tenga un pequeño comercio. Sí. Y me han enviado unos chicos, tenemos un vídeo de unos chicos que me han enviado que tienen un comercio de pienso para animales y quieren que les haga un anuncio. Tenemos el vídeo promocional que tienen ellos, que está muy currado. Venga. No sé si lo tenemos por ahí. Y creo que iré a hacerles una visita y hacer un anuncio con ellos. Vayan primero el vídeo que tienen. De hecho, les visitaré así. ¿Qué pasa? Perfecto. Andaban al vídeo, sisplau. Este es su anuncio, ¿eh? Esto es lo que ellos entienden como promo de una tienda de piensos. Me lo han enviado. Bueno. El formato vertical, por favor, erequémoslo ya. Yo me imagino una señora que tiene un gato, ve esto y dice, me genera mucha confianza. Sí. Voy a ir a comprar ahí. Porque ahora que estabas en el tema de las tribus urbanas, ¿o nos fotem aquests? ¿Dónde los metemos? En la jaula. Ahí. Ahí los metemos. Bueno, pues estos serán mis próximas víctimas, digamos, mis próximos colegas. Iré a la tienda de piensos, muy bien. Yo estoy seguro de que si vamos sigue ahí. Iré a visitarlos y haremos un anuncio de su tienda de piensos. Muy bien. Espera. Muy bien, ah, no, sí, no. Sí. Ah, ya está. No, ya está, ya está, el tipo... Muy bien. ¡Home! De menos. Lou, setmana que ve, aquests els trauràs de la misèria i començaran a vendre molt. Ahí estaré, i ens vindràs amb més coses per sortir de la crisi. Moltes gràcies i ens veiem la setmana que ve. Fora aplaudiment pel Lou! Espera, espera, Viviana, Viviana. Viviana... Ai, què passa, Tous? Com estem, bé? Va, aquí andamos. Jo no t'escolto gaire, eh? Jo no soy, soy el Nico. Sentim en Tous o no? El sentim per aquí, pel públic. A veure, parla'm una mica. Hola, hola, amigos. No. Una mica o no? El sentiu? No se me oye. Ara, sí, sí. Ara. Ah, vale, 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 vale. Escolta, Viviana, torno a estar emprenyat amb tu. Sí, és que, Valentí, sempre estàs enfadat amb mi. Clar, clar. Per què? Tu també? Tu no. Una miqueta, sí. A veure, és muy... Se le perdona. Ah, sí. Tu aquesta m'entiendes. És l'actitud, Valentí. Clar, et veu més perduda que jo i diu, a Viviana encara li perdonarem alguna cosa. Passa que en Tous cada setmana també ens ve aquí el programa amb coses una mica de... És que em dones molta feina i molts reptes. Tu sí que em dones feina. Collons! Hòstia, que cada setmana... Viviana, hem de ser aquí cada hora. Arribes, no hi és. Viviana, el guió, l'has vist? Sí, sí, arriba aquí i no sap de què va el programa. Viviana, hem de ser puntual. Oi, tampoc. I llavors el tema reptes, en Tous ens ve i ens diu, us porto un repte. Primera setmana va ser el tema del paracaigudes, el túnel del vent i tot això. Segona setmana, és a dir, aquesta setmana havíem de fer el tema de wakeboard, cable ski i tot això. On t'eres tu? No, jo és que a mi d'ara entrenar amb aquestes coses. Jo us proposo una cosa. Què? Per què no fem una cosa? Se m'emporteu amb mi. Jo ho vull fer amb vosaltres, això. Ha dit se m'emporteu amb mi? Sí. Com es fa, això? M'agafeu i se m'emporteu. Ah, se m'emporteu amb mi. Vale, se m'emporteu. Físicament. El verb se m'emportar-me. Que és transitiu o irregular? No va sol. És intransitiu, va sol. Se m'emporteu. Tu sí que ets intransitiva. Llavors... Jo, si ho fem així, sí. Faré un pas endavant. Pensaré la por. Pensaràs la por. D'acord? Sí. Fem això, però hem d'anar els dos, hem de fer una sortida, ho hem de disfressar tot una mica més de sortida. Molt bé. Saps? Més que de repte. No riguis, és veritat, no, Tous. No, no. ¿Hacemos esto? Jo crec que ell riu perquè no entén res del que has dit. Ah, és veritat. No. No, bé, bé, està bé, està bé. Està mira, tu se me llevas a tus retos. Se me emportáis. Jo te llevo donde quieras, tú. I jo te hago classes de català. Què et sembla? Una miqueta, mira, perquè a més funciona molt això amb les noies, per exemple. Que els dius quatre cosetes així i de cop les catalanes als teus peus, de veritat. Però un moment, hi ha alguna catalana que vulgui que li faci classes de català, jo?
No hi ha ningú que vulgui classes de res, la mare que em va parir. No, és un gran professor, ho he de dir. És un gran professor, s'explica superbé. Sí. Això, les coses com siguin. No, no, i el tema de la llengua, no, bé. El toques molt bé. Sí, sí. Bé, total, va, no ens perdem, no ens perdem. Va. Havíem de fer un repte que era anar a fer wakeboard. Tu no et vas presentar, per la setmana que ve ja farem alguna cosa. ¿Qué tal la cosa? Pues nada, el reto de Wake, quitando que no estaba Viviana en bikini ahí deleitándonos un poco la vista, la verdad es que, como siempre, fue bastante mal. Pero, porque, a ver, yo me habías dicho, no, Tous, yo sé hacer esto, lo he hecho en nieve, el snow, tal, no sé qué. Pero y longboard, también fas longboard. Y en longboard, pero fue meterte en agua y no tener ni idea. Bueno, yo tampoco me puedo quejar, yo tampoco tenía ni idea, pero yo normalmente no tengo ni idea de nada, por eso estoy aquí, ¿no? Entonces, la verdad es que no fue tan bien como esperaba, nos faltaba Viviana, pero la verdad es que nos lo pasamos bastante bien y aprendimos bastante. Primera lliçó de wakeboard aprovada, ¿no? Més o menys. Yo creo que sí, pero vamos a verlo para que la gente opine. Va, dentro del vídeo y después la Viviana ens diu el què. Valentí, señora, ahí donde le veis me está dejando mal. Hay que decir hostia, que son molt dolents, tío. Sí, la verdad es que sí. Yo encara, bueno, ens vam yo lo veo de aquí, lo veo muy lento, pero la verdad yo allí digo, hostia, me voy a salir disparando en cualquier momento. ¿Y por qué? A ver, això la gent no ho sap. Tu quan et poses a muntar Final Cut, li poses velocitat 200%. Hostia, y es veu allà ràpid. Ya, bueno, pero eso no me vale, Valentí. Eso no, es un truco pues, como los que nos hace Viviana aquí. La trampa, mírala, no, ya nos ha desaparecido y todo. Oh, collons, ya ens ha tornat a marxar. Ai. Passa una altra cosa, que jo, lo de la velocitat encara ho pots canviar. Hostia, però jo em posava rotllo culatis para afuera. Con el culo para afuera, pero Valentí, eso para el wakeboard está fatal. O sea, para las chicas viene bien. Bueno. Ah, que yo traigo el culo. No, no. Hombre, ya, y si para las chicas va bien, para los chicos ya no te quiero contar, Valentí. Muy bien. Que, pero para el wakeboard lo que era sacar el culo no era muy bien. Pero no. la verdad es que para hacerlo con el culo para afuera te sale muy bien. Tú ves preparant y semana que ve algún otro repte. Pero hostia, a ver ya si el fem amb més temps y el fem bé y pues sí. La cosa. El primer día fue viento, ¿no? Este día ha sido agua, pues para el siguiente voy a intentar buscar algo diferente, algo nuevo, algo más espectacular. Ah, perfecto. Espera un moment, que per aquí tenim, crec que era aquest, o no? Bueno, sé que per aquí teníem algun pongo. Algun d'aquests pongos ens l'ha enviat... Ah, no. Vine, pillo, vine cap aquí. Vine, em pillo. És que ara us el presentaré. Seu. El pongo de la convidada. És el regidor del programa. Hòstia, trobo que avui t'has fet la ratlla al mig, eh? Si t'has de fotre amb mi, me'n vaig, eh? Vale, no, perdó. Quin és? Perquè aquest d'aquí. Aquest és el pongo... Collons, hòstia, tot això feu els regidors? Bueno, és igual, anava a fer una broma, em callo. Molt bé. Escolta, pillo, explica-ho tu, que jo no me'n recordo. Hòstia, jo no m'he llegit el guió, eh? Ah, bueno, doncs jo explico una mica, però tu em dius el nom de la guanyadora, que sé que és Anita, però hi tenia alguna complexitat, l'Anita, eh? Vale, Anita... 3. L'Anita 3 el que ha fet és enviar-nos aquest pongo. Ens ha fet una foto a Instagram amb el hashtag CasaEtiquetats. Resulta que ho tenia per casa i diu, oh, quina cosa més útil. Jo me'n vaig, que estic nerviós, eh? Ah, estàs nerviós? Estic nerviós. Molt bé, deixa'm un pongo. Mira, deixa'm això. Aquí el programa funcionem així. De cop i volta diu... Anava a mirar, dic, ara que no posi cabron. Dic, no. Ah, xerra en públic. Pongos més xerra en públic. És que anem...
És igual. Ah, molt bé. Doncs dona'm el micro que vaig a xerrar una mica amb el públic. Pere, primer, la cosa és tan senzilla com... Primer de tot, heu de fer una foto a Instagram amb el hashtag CasaEtiquetats. Deixeu el vostre pongo. I llavors, si sou els guanyadors, tindreu algun dels pongos que hagi portat en Tous, en Lou, algun dels entrevistats. Tu tienes algun... Déjame la gorra de pongo. No? Bueno, sí? Vale, va. Doncs pues ja tenim un pongo per aquí. Llavors, espera, mira, aquí la dels... Tu que ets cap gros, collons, sí, va estret, això. La, sí, la tengo muy grande, Valentí. Ma, sí, el cap sí. Bé, llavors, no sabe. Ja tenim la cosa per aquí. Si feu la foto i deixeu el vostre pongo amb CasaEtiquetats, doncs el podreu canviar amb algun dels col·laboradors del programa. Dit el que havíem de dir, Tous, moltes gràcies, fora aplaudiment per ell. Moltes gràcies, Valentí. Ai, a veure. Hem d'anar a xerrar en públic. A veure, qui hi ha aquí? Hi ha algú que tingui alguna cosa a explicar? Ara és el típic moment que t'acosta... Home! Espera't. Què tal? Hola. Espera, que sec aquí al costat. Ojo. Ai. Què tal? Bé. Com està? Molt bé. Quina gorra que em porta. T'agrada? Sí. A mi t'agrada. Ah, després farem un intercanvi. Molt vostè bé. Em deixa el seu pongo i jo li pongo la gorra pel cap. Pongo, pongo. Escolti, com s'ha enterat vostè d'això d'etiquetats i de la cosa? M'han convidat. Qui l'ha convidat? Per internet. M'han enviat un mail. Ah, caram. D'aquests del Badú? Un mail, sí. Ah, molt bé. Del brum, brum, brum. Del brum, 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 brum. És la primera vegada que ve? Sí. I què li ha semblat, això? Perfecte. Sí. Meravellós. Molt bé. Sí, és una indiscreció. Digues. Si li pregunto l'edat. No. Me la podria dir? Així en públic? Ah, no és una indiscreció preguntar-li, però contestar sí. Home, en privat. Vale, en privat. Després em diu l'edat, sí. Perquè avui m'agradaria saber el públic que abarquem etiquetats. Tant la persona... més gran o dels veterans del programa, per dir-ho així, amb tots els respectes, eh? I no, home, no, que no, que li dic amb tot el respecte, sí, que m'encanta sí, que m'encanta, i tant, no? Que m'encanta que estigui per aquí. I també saber quina és la quitxalla més petita que tenim per aquí. A veure, gent de 18 anys, braç amunt, dos, per aquí. Que és el límit, això sí, eh? Què tal? Com et dius tu? Sara. A veure, abans el Lou estava fent una mica el tema de les tribus urbanes, eh? És que ha anat a pixar. Tu has anat a pixar? Sí. Molt bé. Ha anat de gust o no? Ho sento, sí. Sí, ja vas descansadeta, eh? Sí. Hòstia, ja et veia abans que estaves com suant i així amb la gota que t'acaba de penjar, però ara ja, hòstia, més tranquil·leta. Una miqueta, molt perdut. Molt bé. Primer dia que vens, tornaràs? Sí, i tant. Igual si tornem a fer preguntes, no, eh? No, sí, sí, tornaré, sí, ah, sí. Ah, molt bé, moltes gràcies. D'on vens, tu? Sabadell. Molt bé, doncs vinga, fora aplaudiment per Sabadell. Moltes gràcies, públic del programa. Ai, el hipster. Sí, tu has passat bé o no? I tant. Sí, tornaràs? Sí. Molt bé. Espera, que tenim per aquí la Viviana. Presentar José Luis Algar. Sí. Que, fa una música que ara l'escoltarem. Espera, un moment, micro aquí. Sí, micro aquí. Però dos, tribu urbana, de... tribu urbana. Bueno, tribu urbana, sí, presenta't. Sí. La tribu de los Algar. Clar, ah, la tribu dels és que és molt especial, sí. Sí, sí, és intransferible. És intransferible. Però és que el comentari que m'ha fet a Guanyolita, escolta'm, com m'explicaries què és la teva món? Que em diu, en Miri em diu, és que porto tota la vida pensant i encara no ho sé. Primer comentari. I segon em diu, és música que entén la meva àvia. Llavors, a partir d'aquí teniu dues pistes. Ha vingut la teva àvia de públic? És que està a l'hospital. Hòstia. Però està tot bé, està controlat. No, visita, perquè tenia la cadera feta mistos i se l'han canviat. Li han posat una de Lego i ara està genial. Li han canviat la cadera? Sí, sí, sí. Déu-n'hi-do. Perdona per la pregunta, ni molt més. Ah, no. Hola, iaia. Porta-la un dia, cap aquí, cap al programa i... És complicat. Vigo a Vilanova. Collons, tu. Bueno, però escolta, tot és factible, eh? Aquí enviem un autobús d'aquests llançadera de l'Ajuntament i en lloc d'anar de l'anella olímpica, de la plaça Espanyola Olímpica, que vingui fins aquí. Escolta'm. Quin... Resumem-nos. Del que és la teva música, perquè això de la teva àvia i de que no saps què és un còctel una mica explosiu. No, és tan senzill com cançons pop senzilles, sense ser retòric ni metafòric, és el que hi ha. I a què cantes? A l'amor? I al desamor. I al desamor. Bàsicament, I a l'àvia, i el que faci falta, Viviana. Ja t'ho veig, a l'amor i al desamor. Has patit molt a la vida? Sí. Molt? Sí. Tu creus que són preguntes per fer-li? I tant, espera, encara no he acabat. Has patit més o t'han fet patir més? M'han fet patir. T'han fet patir més, eh? T'han fet patir més. Ara tens nòvia? No. Collons! Ja aquí som, no? No. Ja aquí som. Em busques? No. Tampoc. Tampoc. No em vols saber res? No. Segur? Segur. Estàs a temps de plantejar-ho. No entris al tema. És un tema que ja estàs veient que no li agrada ara mateix. Jo crec que sí que t'agrada el tema. El tema? Sí.
Home, si me pones aquí un salvamé, jo et parlo del que vulguis, però és com... Jo l'he vist que... No, té facilitat a parlar d'aquestes coses. Ara podríem estar-nos-hi molta estona. No és el moment, perquè se'ns fa tard. Portes un divan? Però, sí. Però... Escolta, mira, jo encara us deixaria aquí, però tenim actuació. Llavors, Viviana, estigues atenta perquè et disperses. Primera cosa, ingredient final del programa a la pizzeria i aquí al costat, collons, que tenim concert. I a partir de dijous, avui només tindrem un tastet, però a partir de dijous, tv3.cat, i en recorda-te'n i no em vinguis tard i facis coses rares. No, jo sempre aquí puntual, tv3.cat /etiquetats, tot l'extra del concert, i si quan acaba el concert tu vols fer una crida per l'àvia, per la Viviana... Per la futura nòvia. Oh, pesada amb la futura nòvia, tu. Collons, busca'm una mica, més falta que em fa. I llavors, concertet i tornes un altre dia. Què et sembla? Muy bien. Vinga, doncs nosaltres també tornem la setmana que ve. tv3.cat /etiquetats. Moltes gràcies i ens veiem llavors. Fort aplaudiment, sisplau! Después de un resfriado, todo nos huele mejor. Y después de un día largo, siempre duermo de un tirón. Ah, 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 ah. Y me hicieron tanto daño que ya no siento dolor. Que se me pase la anestesia que tengo en el corazón, porque quiero sentir que cuando pasa lo peor todo vuelve a brillar. Cuando pasa lo peor todo empieza a mejorar, porque cuando todo ha ido mal solo puede mejorar. Será que ya no estoy tan mal. Si te pones a reír, se me contagia. Si te pones a llorar, nadie me para. Será que has logrado fundir todo el hielo que hay en mí. Será que ya no estoy tan mal. Cuando pasa lo peor, todo vuelve a brillar. Cuando pasa lo peor, todo empieza a mejorar. Y yo te vuelvo a decir que ahora te tengo a ti, que ya, yo ya no quiero más. Para acabar, desde Luxemburgo, una canción que hará las delicias del público hipster, mayoritariamente, de esta sala. Pou-pou de sur, pou-pou de sang.